peixet de platja regat amb vinet i veure la mar i veure les barques que arriben a port. Cap a mitja tarda podríem quedar, anar a fer un tastet, una escalivada i un plat de bolets i veure plegats aquells prats tan verds on passen les vaques i els ramats de vents. Asseguts damunt la sorra veient les Sí, Sant Tolofó. Banyoles. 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 El natació Banyoles. Mercè Noguera? Sí, la Mercè, sí. I Gualuz, aquesta? No, aquesta és una Cerdanya. No, la Cerdanya... no, aquesta és l'Ester Pereira. Esther Pereira. Aquesta és la dona, la mare Del Pepito. Del Pepito, el Sánchez. Sí. Hosti, per què no estigui aquesta foto? T'hauries fet tu la foto, dic jo. Els campions d'Espanya, finals dels campions d'Espanya, a les finals. No, el 62 no. Jo vaig fer el curset al juny del 60 vaig fer el primer curset. I ja vaig seguir soci. O sigui, al maig del 60 s'inaugura la piscina. D'això ha plogut molt, Mira la Tomàs. Jo hi vaig vindre. Saps quin dia no vaig inaugurar la piscina? El dia que va néixer... Al maig del 60? No, el dia que va néixer el Jordi Soler. Bueno, però al maig. Però la casualitat. Quan va néixer el Jordi Soler, aquell dia es va inaugurar la piscina. No sé, Ell va entrar al 65 i jo al 65. Però sempre ho deia. Aquesta la Tomàs. Asseguts damunt la sorra veient les ones trencar. Somiarem per una estona i ens agafarem la mà. Podríem quedar avui per sopar, torrades, tomàquet i un pernil de gla i anar dibuixant el nostre demà davant una copa de bon priorat. Podríem quedar cap allà a les 7, m'expliques el dia prenent un cafè i jo et cuinaré un sopar de turmet mentre tu descanses. O sigui, agafa la càmera així. Sí. Hi ha una diferència molt petita. Muy petit, por no ser campeón. ¿Cómo estamos? Bueno, La Mercè... Jo va seguir, una pele... Que pase... Burros, cuando llegues, es vicepresidente mío, cuando yo presenté, vicepresidente. ¿Tú te acuerdas de la carnicería El Foro? La fiesta mayor de Polo Nuevo, Y centenario del Foro. No, jo ja està, jo no més vull... Hola. Esta es Paula, guapa. Guapa, las dos. Paula, la pequeña es esta. Y esta es Patricia. Ya, Patricia no me conoce ya. No, sí. No, pero como te mueves.
como turistas y contactar gente no necesitamos. Estábamos solicitando una familia. Mira, ahí está. Una foto. Oficial de la Bueno, a l'ascensor. No sé, No sé si és aquí o al lado. yo creo que será. Soc el Felip de Marcel. La filla del xaval. Què tal? Bé. Mira, nosaltres també. S'ha avisat a tots que avui hi ha l'exposició del centenari de la seva final d'aquest centre cívic. Us convido a que tots la veieu perquè és la gran exposició. No se'ls ha fet justícia o han estat oblidats durant molt de temps, però van ser, a la seva època, grans campions, grans esportistes. I està fet amb tota la... és una exposició humil, és senzilla, però representa... està feta de cor. Volem que a l'any del centenari retre homenatge a dos grans esportistes del club, com són el Josep Bols i la Manolita, que no hi és per les circumstàncies personals que siguin, però està aquí amb nosaltres, si volia dir. I és això, és només això, un petit homenatge a la gent que tots sou gent d'aigua i que els coneixeu perfectament, us retrobeu avui en la data del centenari i és un petit homenatge que us volem dir. Jo vull cedir la paraula al Josep perquè jo estic segur que té coses a dir i és el que ha de parlar. Bon, Josep. Em vaig dirigir al Jordi Oms, ja que era el centenari, i recollit amb el Ros Manolita, també hi havia la Nuri Pérez, però està molt lluny de l'Espanya també, de fer-los un petit reconeixement, un homenatge, perquè res s'ho mereixen. Ros tothom sabem què és, gran company, gran deportista, entrenador, monitor, internacional en waterpolo. Amb natació li van fer una putadeta en 100%, no? 50 rasa, que es van classificar, però van tornar a repetir. ¿Te acuerdas de esto o no? En Montjuïc, que ganaste los 50 metros. Però bueno, llavors és un petit reconeixement amb el Rosa. És això, si agrair-li al Jordi Oms, al club, aquest que crec que és molt bé. ¿Has visto la entrada de la crítica esta? Escolta, Ara, Josep, és una placa al motiu del centenari. Gràcies, sisplau, el llibre de l'exposició, que anomenava el llibre del centenari, que ens suggerí com a record d'aquest petit homenatge que li ha pogut retre i que estem tan contents de recordar-se. Dir-vos també que això es quedarà, això ho hem fet, però en la instal·lació que entraran reformes properament, però de moment això es quedarà en el club. En tot el material d'exposició volem que la instal·lació, que ja hi ha moltes fotos, però que la instal·lació es torni a veure que és la del club de l'escola. Per tant, això, ara ho veieu aquí, però seguireu veient sempre amb el lloc de la pista. Vinga, Ros. Sobre esto ya terminarás con la actividad. Sí, sí. 3! No! 3 per 3! No! 3 per 3! No! Visca el poble nou! Esta es la foto que tú pediste para ponerlo en el WhatsApp, ¿te acuerdas? Pues esta por 4. No sé por qué no estoy aquí, no sé. Yo a lo mejor hice la foto yo. Passa la cara vaginal als avis. Ahora, ¿ya está? Que podéis ver la foto, a ver si os acordáis de esta foto. Bueno, pues ya está. I havia passat, clar, l'última vas dir
Aquesta foto m'agradaria que estigués al WhatsApp. Saps el que et vull dir? Marc Pedrós, Si no, diuen una imatge. Una cosa, Josep. Ha sigut un plaer, això és la Núria, de comunicació del seu un plaer veure les teves fotos i conèixer la teva vida, la teva trajectòria. He anat tots molestant una mica, no? Però tots els altres tres. Home, i tu i jo hauríem coincidit. Ja, però... Sí. Jo vaig estar fins a l'any 69. Per la porta de la cuina et veurem els ulls tancats i voldré per una estona ficar-me dins el teu cap. Vine i somia, buscarem un racó on poder fer l'amor. Vine aquí, somia, guardarem el record de tots aquells petons i convidarem a casa a tots els nostres amics i pararem una taula per donar plaer als Massa de pressa. Tinc que portar un estabilitzador, tinc que moguis la càmera, ella filma bé, no hi ha problema, eh? No ho treguis, eh? No, el Juli no el treguis, eh? Tira, així. El Richard, que la Nuri. Salta la malla. La malla habrà encontrat caravana, eh? Ho teniu tot clar, no? Que s'ha fet? Jo com a entenc el català. Ya, On és el Herminio? Pepe, no t'ha posat el tiquet al cotxe. Ah, vale. Ella estava que la Maya. Ell i la Maya. I la Maya. No t'ha que el Pallars. El Ros que pot dir algú. El Gorri. En Tomàs. Vaig anar al sopar de tota la colla i tu al rebre'l, només veure'm, l'home, el vas posar a la pantalla i vas fer un discurs. Ah, sí. Bueno, un discurs, escolta, maco. Hosti, quina llàstima que ningú hi gravés. No tinc, és que no tinc. Em vols dir que el Pasqual no el tindrà gravat? No sé si... No, aquell dia ell no hi era. No hi era, ell, no? Què era? El dia que vam fer un sopar allà a la platja, a Calanuri. Jo diria que sí que hi era, Sí. L'últim que hem fet allà a Calanuri. Això ja el té que tindràs. Un que vam fer, que van sortir a la pantalla, van fer sortides... Jo sé que, a veure, l'últim, un van fer... Jo diria que aquest no era l'últim, va ser el penúltim. Sí, igual. L'últim no van fer imatges, el penúltim sí, el que va ser el primer. Les imatges només és si vaig jo. Aquí surt a 18 de juliol del 2022. Son 22. 18 de Dos al venir, por eso digo, este éramos 18, gracias. Faltan dos que ahora vendrán, han ido a aparcar el coche. Pasa que yo iba a la otra piscina que estaba más hacia allí. Ah, vale. Más hacia esa de allá. Era la vieja. Ahí empezamos. Ah, muy bien. Vam fer l'hogar, que nosaltres
Venga, chin chin, a distancia, si no se cae. Los dos que faltan. Bravo. Sí, sí. Además, 15 kilómetros a Barcelona. Vine aquí, somia. Buscarem un racó on poder fer l'amor. Vine aquí, somia. Guardarem el record de tots aquells petons. Vine aquí, somia. Farem un bon arròs a la vora del foc. Vine aquí, somia. Regat i amanit amb el millor licor. El divendres 6 de setembre de 2024, el Club Natació Poblenou ha complert 100 anys d'història i dedicació a l'esport. Per altra part, s'ha fet un homenatge a la Manolita Gutiérrez i al Josep Ros per la seva participació en la història de la natació del Club Natació Poblenou. El Club Natació Poblenou ha complert 100 anys d'història i dedicació a l'esport. Ha sigut i és una icona al barri del Poblenou. Va començar en 1924 amb un grup apassionat per la vela esportiva en la platja de la Marbella. A lo llarg de la història s'han superat diversos desafiaments. La fusió amb l'Olímpic Club en 1939 durant la Guerra Civil Espanyola va ser un moment crucial que va demostrar la nostra capacitat d'adaptació a la situació. En 1961 es va inaugurar la primera piscina municipal de Barcelona al Poblenou, facilitant el desenvolupament de talents i l'expansió de les nostres activitats. El Club Natació Poblenou ha estat el bressol de nombrosos esportistes que han deixat una empremta perdurable en diverses disciplines. Aurora Chamorro és una de les figures més emblemàtiques de la natació. Formada al Club Natació Poblenou, va especialitzar-se en les proves de velocitat d'estil lliure i papallona, essent la gran dominadora estatal de la dècada del 1970. Josep Padrós Rebollo, jugador de waterpolo, membre del Club Natació Poblenou durant el període 1967-1972, fou 87 vegades internacional en la selecció d'Espanya i participà en els Jocs Olímpics de Mèxic 1968 i Múnich 1972. Els germans Ventura, referents en el waterpolo, també han contribuït significativament als èxits del club d'aquella disciplina. Daniel López Pinedo ha destacat com un dels millors jugadors, portant el club a competicions internacionals i aconseguint èxits importants. Entre altres nedadors i waterpolistes, també cal destacar noms com Nuri Pérez, Manolita Gutiérrez, Josep Ros i José María Pelegrí, el Pele, que han portat el nom del Poblenou a competicions d'alt nivell.
Miguel Lecha, soci número 1 i president de la Comissió de Natació Escolar i Utilitària, peça fonamental en la formació de molts joves esportistes. La secció de rugbi, fundada en 1952, ha estat especialment notable, representant el club en competicions nacionals i internacionals amb gran èxit. El Club Natació Poblenou no és només una institució esportiva, és un punt de trobada del barri. Visca el Club Natació Poblenou, visca el Poblenou i visca els propers 100 anys. 3 per 3! No! 3 per 3!